Passem al següent punt de l'ordre del dia, 3.5, moció sobre les societats musicals de la Comunitat Valenciana. Presenta el grup polític municipal Bloc Nacionalista de València. Senyor secretari. Senyora alcaldessa, sotmès a votació a la Comissió Informativa d'Assumptes Interns i Servicis Municipals amb 4 vots a favor dels regidors i regidores del grup polític municipal socialista 3 i un del Bloc i 5 abstencions dels regidors del grup polític municipal Partit Popular. Proposa al ple que acordi aprovar la moció sobre les societats musicals de la Comunitat Valenciana presentada pel Bloc Nacionalista Valencià, registrada d'entrada el 23 de febrer de 2010. Gràcies, senyor secretari. Senyor Pla, té vostè la paraula. Bona nit. Presentar l'exposició dels motius de presentar aquesta moció, com sabem, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana és una associació amb més de 40 anys d'existència i que agrupa 524 societats musicals del País Valencià, el que representa el 50% de totes les existents a l'Estat, és a dir, amb més de 200.000 socis, 40.000 músics i 60.000 alumnes de les escoles de música, comptant el pes que té a la nostra ciutat la música. Ja per l'any octubre de 2009, la consellera de Cultura es va comprometre a complir els convenis signats entre l'Institut Valencià de la Música i la Federació. La Federació en aquell dia es va quedar en presentar una proposta d'esmena als pressupostos de la Generalitat amb la finalitat de recuperar el desfasament pressupostari que s'havia originat a conseqüència de les minoracions fetes per l'Institut. Posteriorment, la consellera de Cultura va assumir aquestes reivindicacions, primer en una reunió amb el president de la Federació i posteriorment en la contestació a una pregunta oral realitzada en el plenari de les Corts per el nostre diputat del Compromís, Josep Maria Panella, en la que va assumir, com sempre, en un sí a tot. La contestació assumia totes les reivindicacions de la Federació. Estranyament, no per a uns, sinó per a altres, no sols no es van concretar en les corresponents línies pressupostàries, sinó que no van comptar amb l'aprovació del Partit Popular les esmenes presentades al respecte, en la qual cosa serà impossible atendre totes les seues necessitats de la Federació. Com veu, estem davant d'un altre problema de prioritats del Partit Popular. És a dir, 2 milions d'euros per a 3.000 mestres, quan l'exdirector del Palau de les Arts cobrava 4 milions i mig d'euros per 4 o 5 actuacions a l'any. És a dir, es deixa de banda a les bandes de música de les 300 escoles que dignifiquen la tasca d'un músic. El retall pressupostari del Consell i els totals incompliments dels convenis ja firmats deixen en una complicada situació econòmica a les societats musicals i a les seues escoles de música. Sabem que si no en tenen comptem ara mateixa en vàries, moltes de les quals es veuran abocades a la desaparició o a tornar a la seva situació de precarietat anterior. El que estem denunciant així avui al plenari d'on tenien és la inadequada política educativa i cultural de la Generalitat, que no recolza ni garantitza el desenvolupament de les societats musicals del País Valencià. No fa res, en este mateix plenari es vam afegir a la declaració de bé interès cultural de les bandes de música. Ara, espera que en el mateix to i en la mateixa unanimitat s'aprova esta moció, en la que reclamem a les Corts Valencianes manifesten el seu reconeixement a la tasca duta per a terme de les societats musicals. Les Corts Valencianes insten al Consell a complir tots i cada un dels compromisos assumits públicament per la consellera de Cultura i dotar les línies pressupostàries adients. Comunicar aquesta cosa a la presidència de la Generalitat, a la consellera d'Educació, consellera de Cultura, Esport i Direcció, i a la direcció de l'Institut Valencià de la Música, a tots els grups polítics de les Corts i a la presidència de la Federació. És per això que espere, com no podria ser d'altra manera, la unanimitat d'aquest recolzament. Gràcies. Per part del Partit Socialista té la paraula el senyor Gandia. Bona nit ja, bona nit a tots i a totes. M'agradaria començar la meva intervenció tirant d'hemeroteca, una hemeroteca que tant li agrada, o de vegades utilitza la senyora Insa quan li interessa. Llàstima que no estigui així per escoltar-me. El que passa és que de vegades la hemeroteca pot ser traicionera i molt perillosa, com he demostrat algunes vegades, que sempre la utilitza perquè és molt curiós. Les frases se queden en ella. Buscant en ella m'he trobat perles tan precioses com les següents. Des de l'Ajuntament vos mostrem el nostre recolzament en la tasca de formació de professionals i la potenciació de la música que ha fet que avui per avui Ontinyent siga un viver de grans
compositors i intèrprets. O estes altres. Ontinyent es distingueix per ser una de les ciutats que més músics ha vist néixer, créixer i formar-se com a professionals. O també estes altres no menys interessants. Formeu part d'unes entitats vives i com a regidora de Cultura vull donar-vos les gràcies perquè amb el vostre impuls contribuïu a enriquir i potenciar les manifestacions culturals en la nostra ciutat. Este simplement són un exemple, un recull curtet, li asseguro que curtet de lo que he pogut trobar en declaracions de membres de l'equip de govern del Partit Popular. Es podien fer un llibre d'elles. I saben vostès on han eixit aquestes manifestacions? Doncs de llibres que editen les societats musicals quan celebren la festa de Santa Cecília, és a dir, de saludes de la regidora de Cultura i de l'alcaldessa de la ciutat d'Ontinyent. I això sí que són coses que són, com ha dit abans la senyora Insa. Doncs sí, ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent. Aquestes paraules dites per la senyora Insa i la regidora Martí, en escrits fets per elles mateixa o no, en principi expressen clarament el grau d'implicació d'elles i per extensió de l'equip del govern del PP amb les nostres entitats musicals. La llàstima és que, com es sol dir, la llengua no té os i donde dije digo, dije Diego. Ara estem així debatint esta moció presentada pel bloc que, evidentment, com no podia ser d'altra manera, la compartim fil per randa. Simplement ha sigut qüestió de temps el no haver-la presentat nosaltres. I resulta que no sols l'equip de govern a la Comissió d'Assumptes Interns, prèvia a este ple, es va abstindre, sinó que per arribar fins ací esta moció ha fet un camí de vora 2 mesos, ja que en l'anterior ple l'equip de govern es negà a admetre-la per entrar en l'ordre del dia i en esta ocasió de miracle ha entrat. No posen ni sa cara, això consta en acta. I és més curiós si cap, jo estava allí i ho puc refutar, simplement la meva paraula contra la vostra. I és més curiós si cap que després de tant de temps encara la senyora Insa i els seus regidors no tinguin ben clar que esta moció, per dignitat, per sentit comú, per coherència i per estricta responsabilitat amb les paraules d'alguns d'ells en públic, havia d'haver vingut a este ple no sols ja fa temps, sinó amb la votació favorable del govern i l'oposició, i no sols d'estos últims. Perquè han de saber els ciutadans i ciutadanes d'Ontinyent, clar i ras, de què estem parlant. La Generalitat Valenciana té firmats acords amb la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana que no compleix, com per cert tantes altres coses, i així a Ontinyent en tenim un bon grapà d'elles. I els retalls en el pressupost de la Generalitat per al 2010 són més que significatius en les partides tant d'educació com de cultura, en les quals el retall respecte al pressupost de 2009 suposa més del 2010, suposa més d'un 34%. Durant el procés de debat parlamentari en les Corts, la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana va presentar propostes d'esmenes que afectaven a diverses partides del projecte de pressupost de la Generalitat Valenciana per al 2010 per valor de quasi 16 milions d'euros. Esmenes que per 2 vegades el Consell ha rebutjat públicament en la veu del conseller Blasco, inclús després de reunir-se amb ells. I això és així. Esta setmana, per exemple, ha eixit una nota de premsa al respecte d'això. El pressupost per a aquestes mateixes partides suposa uns 3,5 milions d'euros, és a dir, apenes un 22,41% de la quantitat que la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana estima necessària per a cobrir les necessitats de les societats musicals i que alhora respectaria els compromisos adquirits pel Consell. I el problema més gros és que la rebaixa no afecta la subvenció del 2010, sinó que ja fa uns anys que va menguant paulatinament, inclús amb falta d'abonaments complets de les subvencions de l'any 2008 i 2009. El que ha provocat i provoca una asfíxia en la gestió, tant de les societats musicals com de les escoles de música, que amb aquestes subvencions no sols poden cobrir més o menys el 30% dels costos del professorat
i parlem de 525 societats musicals d'Alacant, Castelló